mai no veurà envellir, perquè em deixes a mi sola la feina de fer-lo gran i digne de tu. Només tindrà lletres de cançons i melodies del passat, tristes beceroles que l'han d'acompanyar des del naixement fins a la seva mort, condemnat de per vida, orfe de pare i de mare, perquè en la teva absència jo sóc incapaç de viure. Només et demano que te m'enduguis ara mateix, que el meu cor, en un ressò del teu trencament, et correspongui. Vaig abraçar el cos del meu estimat. Els rínxols dels seus cabells eren com nius abandonats. Els llavis, una papallona blanca prematurament difunta. Tenia gel a les galtes, creuades per un mar salat d'una llàgrima que havia fet camí, qui sap si cercant les meves. Al seu pit, una vall tancada, quieta d'un blanc translúcid. Vaig prendre el seu braç pesant, inert, i vaig colpejar el meu cor, el meu rostre, els meus cabells. Vaig tocar amb ella el meu pit, el meu sexe. Vaig deixar-me així beneir. Vaig plorar entre els seus cabells. El meu alè cercava el seu, les meves paraules les seves. Vaig besar-lo tot dient: pren el meu alè si vols, però torna amb mi. Però ell no em responia. Devia escoltar els meus crits mentre em vencia una son que no era meva. El pare va aparèixer com un fantasma del passat i va endur-se'm contra la meva voluntat. Jo volia morir i em tornaven a la vida. M'allunyaven d'ell. Més tard em devia quedar adormida a la cadira, més a l'altre món que no pas aquest. Recordo que abans de dormir-me pels efectes dels calmants, vaig pensar que a les 10 del matí tenia hora a la perruqueria, que no podia arribar tard i que el fotògraf venia a quarts d'una a la casa de Martorell. Quan vaig despertar, el Carles havia estat enterrat al cementiri de Collserola. Després d'una cerimònia on havien assistit la flor i nata de la política catalana, actors i actrius reconeguts, famosos, periodistes musicals. El Joan Barril havia escrit un preciós article anomenat Abracem-nos ben fort, a la contraportada del periòdico. Però jo no vaig saber res de tot això. M'havien drogat tant que vaig despertar 3 dies